Comencem la ruta i avui amb música. La Barcelona Hot Street Parade ha estat l'encarregada de portar la música a tota la ciutat. Gairebé 4 hores de recorregut per alguns dels llocs més emblemàtics de Barcelona, una manera diferent de donar el tret de sortida al Festival de Jazz d'aquest any. És una forma simpàtica, és una forma divertida, és una forma de tot, és a dir, portar el jazz al carrer, portar-lo en un autobús que va fent voltes per Barcelona. Tot i que el bus turístic avui no portava passatgers, molts ciutadans i turistes que passejaven pels carrers han gaudit de l'espectacle. Muy bien, a los niños les encanta, con lo cual pues disfrutamos. Barcelona és un espectacle continu, perquè et trobes amb sorpreses com aquestes i no tens més remei que aturar-te, perquè és magnífic això. Tot un cap de setmana de música gratuïta per promocionar el Festival de Jazz que durarà fins al desembre. I demà, concert inaugural del festival al Parc Central del Poblenou.